El salmó fomenta la immigració. No. No és com molt titular, Albert. Al contrari, al contrari. No sé, jo li poso encerades, eh? El salmó que actualment mengem ve, per exemple, és de piscifactoria, bàsicament. Tot, eh? La majoria, de n'hi ha salvatge. I quan poses salmons salvajes d'Alaska, mentida. No, aquest pot ser que ho sigui, però la majoria del que mengem és de piscifactoria. Llavors, aquestes piscifactories estan bàsicament a dos llocs, Mar Freds, per tant, a Xile i a Noruega. Molt bé, aquests salmons s'han d'alimentar d'alguna manera. Com s'alimenten? Doncs hi ha uns grans vaixells de pesca a les costes del Senegal i de la costa d'Ivori que arrasen amb tot. I amb això es fa el pinso. Arrasen amb tot, què vol dir? Arrosseguen i venga. Arrosseguen i ven. Aquest peix s'alimenten aquest salmó. Quina és la conseqüència d'això? La conseqüència d'això és que els pescadors de la costa d'Ivori i del Senegal i d'això que és una pesca de cabotatge amb vaixells de poc abast i una pesca de supervivència, s'estan quedant sense pesca. Llavors, què està passant? Que aquesta gent s'han de guanyar la vida. I com es guanyen la vida? Intenten venir cap aquí. O sigui, que a part de la immigració cap a la Costa d'Ivori, d'aquests països... És per menjar salmó i albocat? No, salmó. El bocat és un altre problema. Ara et faré un símil i, no sé, entrem al debat, però això em sembla un argument una mica Vox, no? De dir, el salmó fomenta la immigració. No. No és com molt titular, Albert. Al contrari. No sé, jo li poso encerades, eh? És el contrari d'un titular Vox. Perquè si aquesta gent pogués sobreviure al seu país no tindria necessitat de venir cap aquí. Vale. Jo no tinc cap mena de problema que la gent vingui aquí a guanyar. No, evidentment. Cap mena de problema, al contrari. Hem de ser terra d'acollida i ens hem d'ajudar els uns als altres. Però hem de ser conscients del que comporta aquests consums. Que les nostres decisions alimentàries tenen un impacte. Un impacte més enllà de la nostra butxaca, més enllà del nostre entorn, va més enllà.